Avui a l'entrevista parlem amb Galderic Sant Martí, que és el director del Centre Cívic de Porqueres, que ens ve a parlar de l'exposició participativa Plantes Silvestres, la flora local oblidada, que es pot veure des de principis del mes d'octubre al Centre Cívic. Bona tarda. Bona tarda. Doncs, com dèiem, no parlem d'aquesta exposició que es va inaugurar el 4 d'octubre. És exposició participativa. Què vol dir que és participativa? Bueno, aquesta exposició s'emmarca dins les altres exposicions que havíem realitzat ja fa dos anys anteriors, dos edicions anteriors, en crear un projecte expositiu on volem vincular la comunitat i els visitants en l'exposició. És a dir, què plantegem? El que plantegem és un espai expositiu on hi apareixen 32 plantes silvestres, que les ha il·lustrat la Marta Bellveí, una il·lustradora de l'Empordà, i aquestes no tenen el nom, vale? Però venen acompanyades d'una pista, una pista que ens parla de com s'han usat popularment aquestes plantes, i per tant, entre aquesta pista i la pròpia il·lustració de la planta, el que convidem és que la gent ompli la butlleta que tenim a secretaria i intenti esbrinar al màxim plantes possibles. Les plantes són plantes de l'entorn, que es poden conèixer, però n'hi ha algunes que són més complicades. Aquesta exposició també va acompanyada de tot un seguit d'activitats. Aquest mes d'octubre ja se n'han fet unes quantes. Com està funcionant la participació? Molt bé, és a dir, la resposta de l'exposició està sent molt, molt positiva. Al final el que volem amb aquesta exposició és fer valer el patrimoni natural i cultural de casa nostra, del nostre entorn, i sobretot popularitzar i recuperar els usos tradicionals de les plantes, no? Que tenien les plantes i sobretot que usaven els nostres avantpassats. Llavors, una de les primeres coses que havíem de fer era què hi ha al nostre entorn, no? Per això la primera activitat va ser una passejada botànica a l'entorn de l'Església de Mata i els horts municipals, on membres del grup de Flora Catalana, del grup local del Pla d'Estany, ens van ajudar a identificar quines eren les plantes que trobàvem pel nostre entorn, no? I vam aplegar més d'una seixantena de persones, per tant va ser una fantàstica activitat. I llavors, la Marisa i la Pilar, que també són les comissàries de l'exposició, elles són les persones que han fet la selecció de les 32 plantes, i tot el contingut de les propietats i els usos d'aquestes plantes, doncs elles també han sigut les encarregades de portar a terme el taller d'etnobotànica gastronòmica que vam fer el 19 d'octubre, especialitzat en plantes silvestres comestibles. Llavors, una quarantena de persones es van reunir al Centre Cívic i bueno, ens van ensenyar quines aplicacions gastronòmiques podien tenir aquestes plantes, no? Va ser superinteressant i a més vam poder fer un tastet en directe d'algunes receptes que ens havien preparat. Per tant, la resposta està sent molt positiva, la gent ja està participant també al concurs, ens consta que hi ha gent que està buscant desesperadament quines són les plantes, buscant en llibres, com s'ho preguntant a gent que coneix més les plantes, i per tant, bé, esperem que continuï amb aquesta dinàmica les properes activitats. I la idea de fer aquesta exposició és proposta del Centre Cívic o us la porten... Us proposen a vosaltres? De la mateixa manera que comentava, és la tercera edició d'aquest projecte expositiu. La primera vam treballar la llengua a través del projecte català il·lustrat, que eren frases fretes il·lustrades, que era una proposta que vam fer conjuntament amb la Marta Montenegro. Llavors l'any passat vam fer-ne una exposició que parlava on és el cívic, per tant també era una idea nostra i vam vincular-hi el projecte a la Laura Olives, i enguany vam pensar que Flora Catalana ens podia ajudar en aquest projecte de plantes. És a dir, la idea sí que sorgeix del Centre Cívic i la coordinació i la producció és del Centre Cívic, però sempre busquem aquell comissari especialista que ens pugui donar suport en el projecte i contingut, sobretot. I d'ara fins al desembre, el 20 de desembre, que es pot visitar l'exposició, encara hi ha més oportunitats, no?, per participar i gaudir d'algunes activitats. I tant, encara queda el mes de novembre, és un mes que ve fort dins de la programació, i sobretot el dia 16 de novembre, que han concentrat tres activitats en un sol dia. La primera és una activitat adreçada als més joves, als infants, i que es tractarà d'una activitat de jugar amb plantes. És a dir, Escambell, que és l'entitat de lleure del municipi, mensualment fa una activitat adreçada als més joves, i en aquest cas la volíem tematitzar.
i les comissàries de l'exposició els explicaran una sèrie de jocs que es poden fer en plantes que abans elles hi havien jugat i els hi traslladaran en aquesta activitat. Llavors, a la tarda, comptarem amb en Marc Talavera, que és doctor en biologia i és el president del col·lectiu Eixarcolant, que és un especialista en plantes comestibles, i ens farà una conferència sobre espècies silvestres comestibles, passat, present i futur. És una conferència oberta, per tant, invitem a tothom que venir. És un savi de les plantes, per tant, crec que tots n'aprendrem moltíssim. I ja per acabar el dia 16, per acabar-lo fantàsticament bé, doncs, conjuntament amb el restaurant Can Chapas i amb la coordinació també i la col·laboració de la Marta Montenegro, hem acordat, ens preparen un menú expressament per 40 persones, un menú degustació amb plantes, on les plantes silvestres tindran un paper molt rellevant en l'àpat. Malauradament, aquesta activitat ja està complerta, és a dir, hi havia 40 places, s'han exhaurit molt ràpidament, per tant, volíem intentar obrir més sessions, però recentment l'èxit que ha tingut Can Chapas en un programa de televisió ha fet que sigui completament impossible. I llavors, ja per acabar, el 23 de novembre, tindrem un segon taller d'etnobotànica i en aquest cas enfocat més al món remeier, és a dir, que les plantes silvestres medicinals. No? I en aquest cas serà en Joan Puig, que també és membre de Flora Catalana i Remeiers i Remeiers de Girona, que portarà a terme l'activitat. Totes aquestes activitats són gratuïtes. I per finalitzar ja el concurs, no? És a dir, des que vam inaugurar hem donat durant 2 mesos perquè la gent pugui participar en el concurs i el dia 29 de novembre desvetllarem quines són les plantes que formen part d'aquest mural expositiu tan bonic i alhora, en cas que hi hagués algun empat, doncs faríem algun desempat en directe i donaríem el títol d'Homo Silvestris a la persona que més sàpiga de plantes, més n'hagi endevinat, i guanyaria un sopar al restaurant Can Chapas. Pel que fa als participants, és més gent adulta o els nens també s'interessen? No? Comentaves que un dels objectius és recuperar aquesta cultura popular, en aquest cas de les plantes. Ho voleu traslladar també als infants? Sí, sí, sí. És a dir, que els projectes que plantegem expositius volen intentar incidir en totes les generacions possibles i el que fem és hem preparat un projecte pedagògic per a les escoles, tant el Frigolet com l'entorn, i els dos el que plantegem és que a través d'unes fitxes pedagògiques treballin una petita selecció de les plantes i a més l'entorn ja ha vingut a fer visites a l'escola per introduir-los, no? A través de la Marissa els ha fet un primer contacte explicant-los a través d'un conte quina és la importància de les plantes i el Frigolet, gaudint de l'entorn que tenen privilegiat, doncs ja van fer una visita per l'entorn per identificar plantes i ja fa unes quantes setmanes que estan treballant a classe la temàtica. Per tant, sí, sí, i el que ens hem de compte és que molts ja en coneixen bastantes, sabem que utilitzen receptes amb plantes silvestres a casa i les fitxes que hem preparat i les activitats que hem preparat doncs van en aquesta línia, no? que han de preguntar els seus avis, han de treballar amb els seus pares, quines plantes coneix, quines receptes, i creiem que està tenint bona rebuda i la primera impressió va ser molt, molt positiva. Pel que fa a les activitats, comentaves que el menú que està tancat, que la conferència és oberta, les altres activitats, per exemple, el taller d'etnobotànica, s'ha de fer inscripció prèvia o es pot anar al mateix dia? Es pot anar al mateix dia sense problema, perquè com que les activitats les fem a la sala polivalent, tenim una capacitat bastant gran i entenem que no vindran més de 150 persones, per tant, no hi ha problema. Tothom que tingui interès, que vingui, i sobretot que vingui a visitar l'exposició, perquè a part de la part popular i de coneixement, artísticament és molt bonica l'exposició i per tant convidem a tothom que la visiti. Més enllà de les comissàries que, com he dit, tenen la Marissa i la Pilar, tot el disseny expositiu ha estat fet a càrrec de la Marta Montenegro, que ja havia col·laborat amb les anteriors edicions, les il·lustracions de la Marta Bellvehí i també han col·laborat
bueno, totes les impressions estan fetes a Can Mateu, i el paper en què estan impreses les il·lustracions, perquè tot i que siguin unes aquarel·les, estan fetes en digital i per tant s'han imprès, és en paper del molí, molí paperer d'aquí Banyoles, de la Farga. Per tant, és quilòmetre zero. És quilòmetre zero, no? Consideràvem que ja que aquest projecte parlàvem del nostre entorn, també volíem que tothom que en formés part, no?, fos de proximitat, també. En quins horaris es pot visitar l'exposició? Doncs en els horaris d'obertura del centre cívic, que són totes les tardes, a partir de les 5 fins a les 9 del vespre, i llavors també els caps de setmanes, quan el bar està obert, doncs també podem visitar l'exposició, perquè és l'altell del bar i per tant no, ja és de lliure accés. No sé si ens ha quedat alguna cosa per explicar de l'exposició. Només això, animar que tothom vingui a participar-hi, que és un treball popular, és una exposició totalment popular, que el que volem és això, és recuperar aquests usos, aquest coneixement que a vegades es menys té, no? I que sobretot era un coneixement que era molt més respectuós amb el seu entorn i que creiem que hem de reivindicar-lo i defensar-lo. Ja per acabar, fent un apunt fora d'aquesta exposició, el mes de novembre teniu dos monogràfics. En què consisteixen? Bueno, hem seguit la mateixa línia que l'any passat, que fèiem el monogràfic del mes, i cada mes presentem una proposta totalment eclèctica i diferent, formativa en el centre. Aquest passat mes d'octubre vam tenir un taller d'aromateràpia, que anava una mica ja relacionada amb l'exposició. I aquest mes de novembre tenim un monogràfic d'orientació amb brúixola i mapa, pensat per a curses d'orientació, és a dir, tota aquella gent que té interès en curses d'orientació o vol saber interpretar un mapa, llegir un mapa, fer anar la brúixola, doncs que vingui aquest taller, perquè serà molt pràctic. I el mes de desembre tindrem un taller de percussió corporal. Aquests tallers no se'n fan gaires a la zona, per tant és una bona oportunitat per introduir-nos en aquesta disciplina artística. Vale, i això, interessats, doncs a través de la web hi ha més informació o dirigint-se directament? Sí, a través de la pàgina web, que allà està, que enguany hem estrenat pàgina web i és molt visual i explicativa, per tant és molt fàcil fer inscripció allò, i si no, en qualsevol moment al centre cívic podeu fer inscripció presencialment. Molt bé, doncs moltes gràcies, Galderic, per haver vingut a explicar. Hem parlat d'aquesta exposició de plantes silvestres, la flora local oblidada, que es pot visitar al centre cívic de Porqueres fins al 20 de desembre.